Avui hem inaugurat les activitats paral·leles del GREC que organitzem des del 3C. Ens hem trobat a Heartbreak Hotel per parlar al voltant de la creació contemporània i reflexionar si aquesta té espai a Catalunya o no. Hem reunit en una mateixa sala el Nau Albet, que ve de la Nit Company i també farà 6 hectàrees d'oliveres aquí a la Heartbreak Hotel, a la Ruth Girona de Monte Isla, Marta Díez de José i sus Hermanas, David Marín, que és el director de la Nau Ivanov, i tot plegat moderat per la creadora Natàlia Barreza. Us heu inspirat en aquest model de treball d'una altra entitat. En els casos de les companyies ens poden demanar anar a una fira o un mercat a fer de prospecció, i ja us els ajuda econòmicament, o poden tenir mentories artístiques, empresarials, o hi ha diferents línies. I us recordem que aquesta només és la primera activitat paral·lela de totes les que estan per venir. Així que estigueu atentes al web del 3C perquè vindran unes quantes activitats més i cada una d'elles estarà relacionada amb un espectacle del GREC diferent. Així que no us en perdeu cap.